Vivim en un món que ens demana que constantment estiguem felices i feliços sempre. Ens bombardegen amb informació com pensa en positiu, sempre, somriu tota l'estona, o fins i tot que la felicitat depèn de tu. Però què passa quan no ens sentim bé? A vegades, en aquests moments, ens sentim trencades, ens sentim que fallem, ens sentim culpables, ens sentim dèbils. La realitat és que tenir salut emocional no implica estar sempre contents i contentes, sinó en saber identificar, saber expressar i saber gestionar totes les nostres emocions, fins i tot també les que ens incomoden. És a dir, regular les emocions desagradables i també cultivar les emocions agradables. Sentir tristesa o por no ens fa persones menys vàlides, sinó ens fa persones humanes. Així doncs, no deixem que aquesta dictadura de la felicitat ens silenciï, sinó que hem de validar tot el que sentim, perquè sentir-ho tot també està bé.